Soc en Rafael Pérez Orlí, mestre de l'escola Sebastián Elcano de Castelló de la Plana, del País Valencià, i he participat ja en diferents ocasions en la proposta de Contes del Món, en l'edició dels podcasts. I en aquesta participació que hem aconseguit fer en xiquets des de segon i tercer cicle de primària, l'alumnat en el qual ha participat té unes condicions especials, dificultat en el tema oral, el tema d'escriptura, i aquesta opció és molt bona per a poder tirar endavant. La manera en què treballar, com soc mestre de l'aula de PT, doncs tot el tema de la competència oral a nivell oral i escrit és bàsic. Hem fet la proposta de selecció de diferents textos que sí que ets, en funció de la llargària i en funció de la dificultat, ho anem adaptant, sempre respectant les bases del tema intercultural. I en funció d'aquesta proposta inicial, després tenim una feina de, que és una lectura inicial dels textos, després tenim la feina d'adaptació d'aquests textos, que sempre són de diferents materials editats que trobem per internet, per llibres, i que hem de fer una adaptació textual perquè duren el temps que se'ns demana. Això implica un gran esforç pel tema d'escriure. Quan ja hem aconseguit que, de forma cooperativa, perquè són grupets de 3-4 alumnes els que treballen aquests materials, doncs, quan una vegada que tenim elaborat el text que hem de llegir, clar, implica un gran treball de lectura, perquè tot el tema de l'entonació, la correcció, la dicció, sigui prou correcte, és una gran feinada i és un gran treball que l'alumne aprofita molt. En aquest procés que comencem el primer trimestre, es tanca gairebé el segon trimestre. I en aquest procés realment es nota que l'alumnat gaudeix d'allò que fa, perquè una vegada el producte està enregistrat i l'escolten i busquen unes músiques que acompanyen el tipus de text que ells han redactat, doncs la seva autoestima puja molt. Se presenta als companys, se presenta a les famílies, es difon a l'escola, es difon a través de la pàgina web de l'escola, es dona a conèixer. Suposa que les famílies escolten aquest material, se'ls invita a través del Consell Escolar a participar en el tema de les votacions. Evidentment, hi ha alumnes que han participat ja en 2-3 edicions i tenen experiència i el seu nivell de satisfacció personal és molt gran. Aquesta proposta, que ells esperen cada any, doncs resulta que altres alumnes del centre també podrien participar, però de moment la tenim a compte d'això. També podria dir d'alguna manera, per a concloure, que aquesta proposta d'ús real de la llengua és molt pràctica, perquè igual que l'escola Elcano és una escola que té alumnat nouvingut i alumnat castellanoparlant, la seva llengua vehicular és el català. Per tant, tota l'activitat d'ús real de la llengua doncs són imprescindibles, i aquesta és una que es permet compartir i fer un producte real de llengua per a ser conegut a tot arreu. I este àmbit territorial és important perquè en la meva feina anterior com a assessor didàctic de llengua també hem potenciat aquestes activitats de radiofòniques, de revistes o activitats d'ús real, i serveixen moltíssim perquè el català no sol sigui una llengua escolar, sinó que sigui una llengua realment utilitzada doncs, en diferents contextos i en diferents formes, i que la xarxa també sigui present i que les famílies vegin que realment el seu producte final sigui molt fructífer. Felicitem a ComSoc per la seva proposta i esperem continuar endavant molt de temps. Gràcies.